La Maria Arnal i en Marcel Bagés publicaven divendres el disc L'amor. La fragilitat, la capacitat de transformar-nos, el renaixement, tot això són alguns dels temes que planen en aquest nou material i que avui ens expliquen ells. Maria, Marcel, bon dia, benvinguts. Bon dia. Hola. Com esteu? Molt bé. Sí? Esteu bé? Després de la parimenta d'aquest divendres, un disc molt esperat, suposo que ja us heu tret un pes de sobre, no? Sí, és un disc molt esperat i un disc molt treballat. Des de l'altre costat del mirall. Sí, eh? Moltes hores. Molta passió, molta intensitat. Doncs aquest disc ha expandit, com sentiu, el so de la Maria i en Marcel, i un duo que amb els anys ha anat capgirant del tot la idea que teníem d'ells, o bastant la idea que teníem d'ells. Ara hi entrarem, però abans us vull demanar per això, per la pregunta que llancem als oients. Què representa per vosaltres el 8 de març? El 8 de març és una celebració i és un retrobament amb una mica, no, tota la lluita i la consciència feminista. És el moment de posar-ho en primer pla, però no només, no? Tots els dies són 8 de març. I tal com diu el feminisme i el feminisme de les cures, no? Tot allò que és invisible s'ha de fer visible cada dia, no només avui. De fet, abans sentíem en to de comèdia, perquè és el to seu, en Marc Lesant, parlant amb la Maria Sherman, que també fa comèdia, que posaran una mica en qüestió tanta cerveseta i tanta batucada, que la celebració està bé, però no ens podem quedar només amb això. I de fet, hi ha alguns oients, que aquests sí que no tenen cap mena de filtre, perquè són oients, diuen el que volen al Facebook i al Twitter, que també els grinyola una mica aquest estat d'excepcionalitat d'aquest dia, que és el 8M. Suposo que estem bastant d'acord, i ja em direu vosaltres dos, especialment Maria, ha de ser una cosa que ha de funcionar tot l'any, no? No, especialment Maria no, eh? Perquè el feminisme també ha de ser cosa... Mercè rient d'aquí. Ha de ser una cosa... És el feminisme... Bueno, d'altra manera, què tal el feminisme, especialment el Marcel, diguem-ho tu. Bueno, està clar que és un dia que hauria de servir per recordar que no ha de ser un dia únic, sinó que ha de ser tot l'any, no? I que no ha de ser una lluita únicament de les dones. Uh-huh. Totalment, òbviament. Escoltem una cosa, anem al disc ja. De fet, no, perquè he estat fent una mica memòria, us vam entrevistar per Verbena. Sí. Aquell EP de 2000... Per 45, no? 45 Cerebros, no? Sí, després. Ah, val. Però sí, abans per Verbena, va ser la primera que ens coneixíem. Sí, sí. Això és 2016. Aquí us servíeu del cançoner popular, cançoner disponible a fonoteques, per no reinventar ni actualitzar, sinó per una mica remesclar-lo, fer-vos el vostre, no? I servir de baula, d'una altra baula, d'aquesta gran cadena que és la música popular. Ha canviat molt la forma d'acostar-vos a la música popular amb aquest disc que tenim avui sobre la taula, que és Clamor? Jo tinc la sensació que tota aquella feina està present en el disc, en aquest darrer disc, però d'una manera molt diferent i des d'un lloc, no? Des d'unes corbes diferents. Uh-huh. Però sí que hi ha molt d'això, no? Més potser en la forma d'història, de rondalla, no? De gairebé de conte fantàstic, no? I després també molt amb les lletres, que són molt més cançons. Sí. Però... I potser no tant, diguem, en les melodies en concret, no? No tenim un cant de batre per escoltar i dir, veus, això és l'avançament, no? Això és... Clar, aquí no. És diferent. Milagro, aquesta cançó que sentim, ens fa pensar que miracle és que amb un disc com 45 Cerebros i un Corazón féssiu tants bolos i us convertíssiu en una peça tan important de la moguda, digue-li indie, digue-li com vulguis. La mateixa sensació que vaig tenir anys després amb l'Starta Relena, que per una estètica sonora i un univers particular potser no s'ho hauria esperat ningú, no? Sou dos exemples que les músiques d'arrel poden funcionar en qualsevol àmbit. És així? Sí, bueno, i n'hi ha molt... Espera, que el Marcel no sona, t'he agafat el micro de la Maria... Val. Ostres, ara sí em sento. Ara sí. Sí, però no solament nosaltres. Bueno, amb l'Starta Relena ens uneixen moltes coses, a banda de que venen amb nosaltres als directes. Sí. Però no solament nosaltres. Des de fa temps, no? Los Hermanos Cubero, uh-huh. Niña d'Elche... Hi ha moltíssims exemples, no? És veritat. La Sílvia, la Rosalía, encara que sigui des de llocs molt diferents. Mm-hmm. Fem una cosa. Mira, de fet, una bona connexió amb l'Starta Relena. Podria ser aquesta versió que feu del cant de la Sibila. L'escoltem i solucionem uns temes de micròfons.
És el cant de la Sibil·la, aquest cant que de sobte apareix al disc de la Maria, que ara ens de la Maria del Marcel, que ara ens explicareu exactament quin és el pal de paller temàtic de tot plegat. Però abans aquest cant de la Sibil·la, que llegia jo que el Concili de Trent va ser quan definitivament l'Església va apartar aquest cant. Exacte. No? I això va ser perquè era prou pagar, no? Tot plegat. Se'n van adonar en aquell moment? Bé... O potser perquè era una dona. O potser perquè era una dona. Realment pagar és tot, tampoc entrarem ara en coses antropològiques, sí. Però vaja, sí, qualsevol festa major, l'àguila, el drac, el bou i la mare que els va parir, és paganíssim. El que passa és que suposo que l'Església fa de més i de menys, però en el cas de la Sibil·la, que era una bruixa, dient coses a la gent, el que passaria, suposo que això ja no sabien com dissimular-ho. Clar, bueno, però tot, perquè el Nadal és el solstici d'hivern, no? Vull dir... Era massa Sant Joan apocalíptic, és el d'estiu. No, perquè l'apocalipsis és la manera, no, de l'Església de fer que tothom tingui molta por, de no? De fer por. Exacte. Però apocalipsis en grec, i això era una miqueta la idea del plantejament d'aquesta cançó, era repaganitzar-lo, en el sentit de connectar-lo amb totes les formes de vida còsmiques i reals, i no solament amb una entitat que és Déu, no? Sinó fer-la més, molt més pagana en el sentit d'animista, no? Però, llavors, els últims anys que l'Església ha reacceptat, ja no només a Palma, sinó he vist la catedral de la Seu d'Urgell o la de Tarragona, ha tornat a acceptar fer el cant de la Sibil·la, llavors és que ho estan abduint igual que el bestiari popular, no ho estan repaganitzant. És a dir, la pregunta que et faig és... No, perquè jo crec que tots som catòlics, sí. Encara que no sigui des de la fe, ho som culturalment. Sí, sí. Aleshores, això ja té un valor cultural, no? Cultural, o sigui, de connexió amb aquesta cadena, no?, de pensament que ha sigut, que cada civilització ha pensat i ha visualitzat la seva fi, no? I ara que estem en un moment de finals, i això és el concepte del disc, una mica aquest clamor, estem en una època de finals a moltes escales, en què es creuen moltes crisis. És interessant, i la nostra aportació va una mica per aquí, explicar-nos històries sobre el present, sobre el futur, que no tornin una vegada més i més a visualitzar l'horror i el meteorit, i etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, és un moment d'imaginar i d'aprendre a inventar-nos històries que ens expliquin una realitat en la que podem fer alguna cosa, encara que sigui només imaginar de manera diferent. De seguida anirem al meteorit. Abans, però, m'he fixat en aquesta Murmuri, un experiment sonor molt, molt guapo i com que posa els pèls a punta, com que t'atrapa, com que és inquietant, que inclou aquest disc, el nou disc d'en Marcel i la Maria, Maria en Marcel, es diu Murmuri, escolteu. Què? Aquesta... Com diguéssim, aquesta mena de... És que no sé com explicar-t'ho. Les cordes. Sí, no, però aquesta cançó ens serveix com un fil... Com que ens passa cap a una altra banda, no? Com que ens serveix a porta d'entrada a un altre estadi del disc, potser, en aquest moment. Sí, bé, de fet, quan vam començar a gestar el disc teníem la idea i la intenció d'anar ficant interludis entre... Interludis, la paraula que no em sortia. Exacte. entre algunes de les cançons, tant a nivell de veus, per exemple, com poden ser les veus dels ocells, no?, que obren Hacke, com a instrumentalment, etc, etc. Quan es va plantejar Tras de ti, que és el tema que entra després, sí. Bueno, vam pensar de ficar un arranjament de cordes, que pensem que quadrava molt, i amb el material aquest, el David i el meu germà Joan van muntar també aquesta intro. I després hi ha la veu de Timothy Morton, que apareix, que diu... Timothy Morton, que és un filòsof, bueno, que ha escrit molts llibres sobre nous conceptes relacionats amb ecologia, i apareixia, doncs, la seva, un sampler d'ell preguntant on és el futur, no? Però dins de la dramatúrgia de la història del disc, al final tenim una cara bastant lluminosa que acaba amb la Sibil·la, i després de la Sibil·la tenim ja tot aquest, no, la Sibil·la que
canta amb exuberància coralment, però gairebé cantant les cabres, no?, que hem escoltat, canten, vam anar-ho a gravar a Ripoll, al mig d'un riu, després, bueno, i canta tot aquell camp, no?, totes les coses canten coralment, i ens n'anem cap a aquest altre cara B, que és molt més fosca, no?, en la que hi ha totes aquestes visions, i comença amb aquest murmuri que de cop i volta pots entendre que et pregunta on està el futur, no? I el futur ve darrere nostre, potser? Bueno, és molt bonic com a imatge. Tras de ti. Frase que acabeu de sentir, potser és una de les tesis que estaves cantant la Maria en directe. No patiu, que agafarem aquest fragment en vídeo, farem una story, el ficarem 24 vegades. Unes risses aquí. Són coses que duren un segon, però que mola que en directe es vegi. Podem fer un cor, si voleu, després, saps? Cantem tots a sobre. És més fàcil imaginar el fin que canviar esto desde dentro, més o menys és així. És una de les tesis del disc, aquesta frase. Totalment, totalment. Micro? Ah, sí, sí, totalment. El disc parla molt de la capacitat d'imaginar que tenim, no? I que crec que en certs escenaris la nostra imaginació està molt, molt mandrosa, sí, i molt autocomplaent. I ara és un moment per reprendre a imaginar d'una manera diferent. I el disc el que proposa, a través de treballar una mica l'empatia, que també és una forma d'imaginació, no? Perquè consisteix en posar-te en el lloc d'una altra forma de vida. Cada cançó del disc és un cor dins d'aquest clamor i és una veu en la que us convidem a habitar, no? Us convidem a entrar dins d'aquell, del punt de vista, no?, d'aquest tras de ti, que és la veu de la pèrdua o de la veu de la mitològica de la Sibila, que et connecta amb molts finals, no?, mil·lenaris, etcètera, etcètera, etcètera. Per cert, parlant de finals, seria molt fàcil, per dir-ho ras i curt, que un meteorit caigués, s'ho carregués tot i, mira, tots hi estem inclosos, la humanitat, i a prendre pel cul. S'ha acabat patir. S'ha acabat patir. Exacte. Cap esforç, exacte, no? Bueno, això és el que va passar a la cinquena, no?, l'última extinció massiva, que va ser la dels dinosaures, i això va passar amb un meteorit, no? Però ara hi ha aquesta idea, no?, de sempre hi ha aquesta por al mite, meteorit és un mite, en realitat el meteorit en aquesta extinció som nosaltres, és l'espècie humana, no? Sí. Llavors, això li dius la meteorit, és en femení. Bueno, és perquè parlo des de mi, no? Sí. M'agrada que les cançons tinguin moltes escales, no? I aquí, en realitat, és una cançó que parla sobre una situació que fa que sí o sí has d'anar traient-te curasses, i la sensació de vulnerabilitat que hi ha aquí, i també el conflicte amb no voler ser destructiu, no? Que és una mica la por que se li atribueix al meteorit. La metàfora està servida i em sembla superbonica i dolorosa. A la vegada, la d'aquesta meteorit ferit, aquesta cançó que entra, que forma part de Clamor, el nou disc de la Maria Arnal i en Marcel Vegès. Què dèieu? Què dèieu? Així que estàveu parlant entre vosaltres? Te li estaves explicant alguna cosa al Marcel, que s'ha colat pel micro? Sí, o sigui, les cançons... Qui ha sigut? Celso, estela de llum... Però ja no cantis, sisplau. Vale, el que estàvem dient és que, clar, les cançons estan vives i aniran canviant. I aquesta és una cançó que, bueno, va néixer molt petita i després va anar fent gran, i era el conflicte de la cançó a nivell de composició i era trobar-li l'equilibri just entre aquesta fragilitat, no?, i una producció que molés molt, no? I
vam estar buscant molt quins sons, perquè jo volia un orgue, que li dona aquest dramatisme que apareix... Orgue de veritat, orgue d'església. No, d'església no, un altre, o sigui, un... Un que es pugui gravar. Exacte, un que pugui... Vale, però la idea a partir d'això, d'un orgue magne? Havia de tenir aquest dramatisme que ara apareix en aquest pont, sí. No? Escolta. I sobretot en els estribillos. Això no és un orgue, però té com aquesta cosa així com, no?, per l'arpegi. Sona paganitzat. Bé, molt bé. Sí. I aleshores, bé, ara ell s'ha comprat un cinte que és increïble pels directes i li deia, mola més el so que hem trobat ara pel directe, pel cinte que entra, saps que marca els acords, sí, que són molt bàsics. Aquí volia anar Maria, aquí volia anar Marcel, als vostres directes. Tu, Marcel, òbviament la Maria la tenim cantant, per tant no t'has mogut gaire d'aquesta zona de la veu i del micròfon, sí que escènicament segurament hi haurà variacions, però tu, Marcel, sí que t'has mogut del tot. Tu estaves amb la guitarra, les teves pedaleres impossibles, i ara has abandonat la guitarra o què? Bueno, la meva pràctica diària hi és poc, la veritat. Sí. I cosa que quan l'agafo al directe algun moment t'ho noto. Sí, es nota que no practiques prou. Es nota que no practico prou, sí. És... no progreso adequadament ja. Però sí, bueno, quan vam acabar la gira anterior, últimament amb el tema de Daft Punk hi penso molt, perquè me'n recordo de quan... Jo sempre he sigut molt fan de Daft Punk, però molt salvatgement. Daft Punk s'han separat, oients? Per si baixeu de Mart, Daft Punk s'han acabat. Com ho portes, Marcel? Fatal. Fatal, perquè no els he vist mai, a més, en directe. Però tu sí que ets d'aquell que el dia que es separaven tu podies compartir una imatge en plan, jo sí que sóc fan. Exacte, sí. Tu et vas apuntar el dia abans. Em vaig apuntar el dia abans i vaig pensar que em faria una, perquè quan... De fet, quan vam acabar el disc i vam començar a preparar aquest nou, la gira, perdó, anterior i preparar aquest nou, l'altre dia vaig pensar, dic, hòstia, me'n recordo que em vaig ficar una foto al fons de pantalla de l'ordenador, sí, on treballo, em vaig ficar una foto de Daft Punk i tornar a escoltar el Homework moltíssim i em vaig comprar una caixa de ritmes, no? Ah, o sigui, són culpables una mica, no? Són molt culpables, sí. Molt bé. I els directes ara què? I els directes, doncs, bueno, intento que d'alguna manera també em senti representat del meu moment actual, no? I el meu moment actual, doncs, és tocar el profe, tocar el piano... a fer servir les caixes de ritmes, cintes, etc. No? Uh-huh. I és on me sento còmode, ara. Els directes. Anem als directes ja per acabar. Estem acabant amb Fiera de mi, que va ser el primer avançament, que, per cert, un videoclip que heu de veure. No serem a temps de comentar-ho tot. Abans que res, directes. Maria, tens l'agenda al cap? Què? Tens l'agenda de directes al cap? La tinc aquí, ara me la busco. T'ho dic perquè jo no la tinc. És que està tot esgotat. S'ha acabat tot, ja. S'ha esgotat tot. A veure, Barcelona, sí. Els del Tívoli estan esgotats. Tívoli esgotats, però potser s'obre un dia més. Vale. 12 Granollers, crec que estan escoltades. 20 Figueres, 20 de març. 20 crec que en queden encara. 11, 23, 24 i potser 25, encara no ho sabem, Tívoli. 11 d'abril, Vilafranca. Què més? Sort de l'agenda del telèfon de la Maria, perquè si és per mi... Ah, vale. Bueno, n'hi ha que no els puc dir perquè no sé si s'han anunciat. No siguis. Ah, 22 de maig a Alacant. Hi ha altres pel mig, però bueno. Molt bé. Quan ha dit la Maria que potser s'obre un mes a Barcelona, jo trobo que és que s'obre un mes a Barcelona. Sí, jo trobo que sí. Llavors, jo, mira, de fet ja estic fent F5, i mira que és el pain, però vull dir que estic segur que si us heu quedat... Estàs actualitzant? Sí. Abans d'hora. Deu concerts. El tema és que no sabem si es podran alliberar més localitats pels dos dies que s'han acabat pel tema de si es pot portar més gent a un concert, no? Vale. En fi, nois, que ho hem de deixar aquí, que se'ns acaba el temps. Ens ho hem passat bé, ens hem quedat sense Fiera de mi, perquè la sentirem molt pocs segons, però aquesta anirà sonant moltíssim. Caminito de perles, muerde el cuello. Ah! Aquest, això és tu samplejant la veu, eh? Clar, està aquest, tot ple d'acords. És tremendo, tremendo. Maria, Marcel... No s'acabarà mai el programa, eh? Maria... L'altre dia us portem a les 9 en punt. Sí, estem tota l'hora. A veure, sisplau, això és necessari. I podem cantar, també. Tocar, també, sí. Quedem d'acord? Fem-ho així. Sí, però tocar ara és una mica més complicat. Hauríem de fer una... Ja ho farem. Adéu, Maria. Adéu, Marcel. Us estimem. Felicitats pel...